T'imagines un món on les empreses es basen en principis democràtics i estan gestionades de forma col·lectiva per part de les persones que en són membres i que alhora tenen veu i vot en les decisions preses? Basades en la responsabilitat, la democràcia, l'equitat, la transparència, la solidaritat i l'honestedat. I centrades en les persones, que les fan més fortes i resistents. Aquests són els valors i principals raons de ser de les cooperatives. Lliure adhesió. Les cooperatives són empreses amb un funcionament democràtic en el que les persones sòcies participen activament a la presa de decisions. Gestió democràtica. Són empreses en les quals la gestió és compartida per les persones sòcies i la presa de decisions es fa de forma democràtica. Participació econòmica. Empreses on les persones que la integren participen del capital de forma equitativa, tant assumint riscos com gaudint dels beneficis. Autonomia i independència. Empreses autònomes i independents on els seus membres decideixen lliurement el futur de la seva cooperativa. Educació, formació i informació. Compromeses a formar les persones que la integren amb l'objectiu que contribueixin al desenvolupament de la seva empresa. Intercooperació. Les cooperatives enforteixen a partir de la col·laboració amb altres cooperatives i treballant a través de les estructures locals, nacionals i internacionals. Interès per la comunitat. Les cooperatives estan arrelades al seu entorn i estan compromeses amb les comunitats on treballen i amb les persones que hi viuen. Aquestes empreses ja existeixen, són les cooperatives, i la seva aportació ha estat reconeguda per les Nacions Unides amb la designació de l'Any Internacional de les Cooperatives. Descobreix com les cooperatives fan un món millor a www.coop2012.cat.